Hostalric, província de Girona, comarca Selva, població 4.291 habitants. Destacat: els grans portals d'Hostalric s'obren per mostrar-nos una de les construccions medievals més ben conservades del país. Una antiga ciutat comtal de la qual resten empremtes ben visibles, com el recinte emmurallat o les torres. Al cim d'aquest conjunt, sobre un escarpat de pedra basàltica, hi ha el castell, una fortificació reformada des d'on es contemplen magnífiques vistes de la Tordera i de les serres del Montnegre i del Montseny. Associada a aquest patrimoni històric es pot visitar la Fira Medieval, que se celebra puntualment cada any durant el cap de setmana de la Setmana Santa. Imprescindible: fer la ruta a peu pel recinte emmurallat, accedir al castell, visitar l'església de Santa Maria, pujar a la Torre dels Frares i gaudir de la vista. Festa Major, primer cap de setmana de juliol.